La Universitat Pompeu Fabra és una universitat pública de referència a nivell estatal i internacional. Més de 7.000 estudiants es matriculen cada any en els tres diferents campus de la UPF, que són les seus de les 6 facultats i l'escola de les que disposa la universitat. Aquests campus són el campus del Mar, el campus del Poblenou i el campus de la Ciutadella. Al campus de comunicació de Poblenou s'hi troben la Facultat de Comunicació, la Facultat de Traducció i Interpretació i l'Escola Superior Politècnica. Al campus universitari del Mar hi ha la Facultat de Ciències de la Salut i la Vida. I el campus de la Ciutadella conté la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, la Facultat de Dret i la Facultat d'Humanitats. El rector és la màxima autoritat acadèmica de la universitat i n'exerceix la representació. A ell li correspon exercir la direcció, el govern i la gestió de la universitat. El vot per a l'elecció del càrrec de rector és ponderat per sectors de la comunitat universitària. El 51% correspon al sector conformat pels professors doctors amb vinculació permanent a la universitat. El 9% correspon als professors lectors, professors visitants, personal investigador propi o vinculat i els professors emèrits. El 5% correspon a altres professors i al personal investigador en formació. El 25% correspon als estudiants. I el 10% restant li correspon al personal d'administració i serveis. El Consell de Direcció és l'equip que dona suport al rector durant els 4 anys que dura el seu mandat. El rector i el seu equip desenvolupen les línies d'actuació aprovades pels òrgans col·legiats d'àmbit general amb potestats decisòries. El rector governa amb els vicerrectors, amb el secretari general i amb el gerent. L'actual Consell de Direcció està format per 8 vicerrectorats. Cada vicerrectorat s'encarrega d'un dels àmbits d'incidència de la universitat. El nou rector ha format un equip de vicerrectors que seran els encarregats de definir les diferents polítiques dins de la universitat. El màxim òrgan de representació de la comunitat universitària és el claustre universitari. Està format per més de 121 persones, entre les quals hi ha membres del Consell de Govern, representació del professorat, dels estudiants i del personal d'administració i serveis. Dels membres en representació de la comunitat universitària, un 25% és en representació dels estudiants. El claustre es reuneix una vegada a l'any i sotmet a aprovació l'informe del rector. El claustre també té la potestat de fer una moció de censura contra el rector i, en el cas que prosperés, s'haurien de convocar eleccions. Aquest òrgan també escolta l'informe del síndic de Greuges i aprova les mocions proposades per alguns membres. Igual que el Consell de Govern, el claustre es renova cada 4 anys, llevat dels estudiants, que es renoven cada 2. El Consell Social és un òrgan de govern que representa la societat en una universitat pública, com és la Pompeu Fabra, i en el qual hi trobem una sèrie de representants que són nomenats o pel govern, pel Parlament, per les entitats sindicals o empresarials i per antics alumnes, i amb una missió de supervisar i controlar temes del sistema pressupostari, del sistema urbanístic o temes relacionats amb la comunitat universitària i amb la programació també dels estudis. El Consell Social és aquell òrgan que representa la societat catalana i que controla i supervisa la universitat. El Consell Social està format aproximadament per 15 persones, 5 provinents de la UPF i 10 nomenades pel Govern de la Generalitat i altres institucions de la societat civil. El Consell Social té la funció, entre d'altres, d'aprovar els pressupostos, preus i taxes dels serveis oferts per la UPF. També té un paper molt important a l'hora de nomenar el gerent. El Consell Social s'ocupa a l'hora de promoure la relació amb el món laboral, ja que és el representant de la societat a la universitat i, en general, promou la millora de la qualitat en tots els nivells. També té la darrera paraula en alguns temes relacionats amb la normativa acadèmica. El síndic de Greuges de la UPF
És una institució representada per una persona que recull les queixes de la comunitat universitària que no han pogut ser resoltes en els àmbits d'on provenen. És una persona que ha de vetllar perquè es compleixin els drets i respectin les llibertats de tots els membres de la comunitat universitària. Com es fa això? Hi ha un reglament, hi ha unes normes, es troben al campus global, s'explica què es pot fer en cas d'algú que pugui presentar una queixa o una reclamació, hi ha un formulari. Aleshores, si és pertinent, jo obro un expedient, el tramito i acaba fent-se una resolució. Només quan es vulnera un dret molt clar dels estudiants, de les normes o dels professors també, per què no, i del personal d'administració és quan podem actuar. Si bé la Pompeu Fabra és una universitat molt jove, que va néixer l'any 1990, el seu prestigi no ha fet més que augmentar amb els anys, com ho demostren els rànquings que la situen com una de les universitats capdavanteres al món.